Aquí teniu les meves tres raons per estudiar tecnologia dels aliments a la UAB. La primera és que tenim la planta pilot. És un lloc on hi ha màquines industrials i fem la majoria de pràctiques allà com si estiguéssim a una empresa alimentària. La segona, aquesta carrera a la UAB s'enfoca molt més a enginyeria agroalimentària que a nutrició. Per exemple, llavors, si us agrada molt l'enginyeria o els processos bioalimentaris, aquest és el vostre lloc. I per últim, la tercera és que només entrem 70 persones per any. Llavors, som molt pocs en el grau en general i fem molt de caliu entre tots nosaltres.